contractada et dona una tranquil·litat a nivell tant econòmic com temporal, no? Que és un període de temps que sabràs que et podràs dedicar a això. És molt interessant l'exercici que han fet. Ara bé, també m'ha semblat com complicat perquè el temps al final són només 4 mesos. És això, és com que t'has de posar al dia amb una cosa que no has fet mai, amb molt poc temps, però per una altra banda jo estic feliç d'haver contractat algú. Crec que està molt bé que el sector es professionalitzi. Que ella sense l'ajuda no podria haver-me contractat, que aquest projecte és algo que ella tampoc es podia fer càrrec ella sola. Perquè a vegades dius, bueno, aquí qui és la mentora, no? Perquè en el cas d'Arxiu jo estic aprenent d'ella, perquè jo no en tinc ni idea. Em sembla molt interessant aquest intercanvi intergeneracional, no? Perquè és veritat que les noves generacions venen molt preparats i que hi ha hagut aquí com un canvi tecnològic i de maneres de fer molt brusc entre el que nosaltres hem viscut i el que ells han viscut. Llavors és molt interessant. Al final és que estic aprenent molt de la seva obra, de la seva trajectòria, i està bé que es pugui fer dins d'un marc, doncs, de pràctiques laborals justes, saps?